Hola, bones! Benvinguts a un resum més de les receptes que vaig fent a Twitch. Avui es porto el resum d'una lasanya que vaig fer 100% vegana. Ja veureu que és curiós perquè vaig fer una falsa carn picada que és a base de vegetals. I veureu com ho faig tot. Faig la salsa de tomata, la beixamel, el farcit. Està bé, mira, si mai voleu fer un plat vegà o teniu algú vegà que ve a dinar, aquí teniu una bona recepta. Vale, comencem fent la salsa i posem a la cassola amb una mica d'oli un parell d'alls laminats a foc fort i els fem ballar. Un cop ja comencin a saltejar-se, baixem el foc a la meitat i posem una ceba tallada a la bronesa amb bon polsim de sal, que vagi deixant anar tota l'aigua i ho tapem i ho deixem a foc mig que es vagi putxant la ceba amb la seva pròpia aigua. I mentrestant acabem de pelar una pastanaga, la tallem a dauets petits i agafem mig pebrot, l'altre mig el guardem per després que el farem servir per fer la carn. I el que faig servir per fer la salsa de tomata, a mi m'agrada bastant posar-hi un pebrot i dona un toc característic que m'agrada com hi queda. Però el que sí que faig és pelar-li la pallaringa, perquè després com que ho hem de trinxar tot, prefereixo que no quedi... Ja igualment hi passarem el túrmix, però prefereixo que no en quedin els talls de la pell i així, i tota la que puc ja li trec. Vale, quan ho tinguem tot tallat, ho posem amb la ceba i deixem que es vagi putxant tot tranquil·lament, que estigui un bon rato, que quedi tot ben melós i el pebrot i la pastanaga es vagin putxant amb la ceba. Vale, ara anem a ratllar els tomàquets que posarem per fer la salsa. Jo com que tinc ara molts de tomàquets de l'hort, vaig agafar tots els que tenia, que per això n'hi ha de verds, de vermells. Si volguéssiu podíeu agafar tomàquet concentrat o si compreu tomàquets madurs, doncs els ratlleu, són 5 tomàquets més o menys. I la qüestió és això, agafar tot un plat ple del tomàquet ratllat, amb tot, amb les llavors, a mi m'agrada posar-ho tot. I quan ja tinguem, ja estigui la ceba i la pastanaga i el pebrot ben putxadets, afegim el tomàquet i una cullerada de sucre, perquè com que hi ha tant de tomàquet, si no quedaria molt àcid. Posem un bon raig d'oli perquè acabi de fregir i vaig afegir unes quantes fulles d'alfàbrega. Jo en tinc molta i m'agrada molt l'alfàbrega, o sigui que quan faig la salsa hi queda molt bé. A la salsa de tomata, l'alfàbrega, a mi m'agrada molt i li vaig posar. Si no sou d'alfàbrega o no en teniu, no cal que n'hi poseu. Deixem la tapa aquesta perforada que pugui sortir l'aigua i que es vagi fregint el tomàquet i ho deixem a foc mig, allà al foc del fondo, i anem a fer el que serà la falsa carn picada, que bàsicament serà la coliflor, el pebrot i una pastanaga, tot molt picat. És a dir, el que busquem és la textura de la carn picada, així a boletes petites, i el que fem és amb la picadora, el anem picant, i després, si ens queda algun tall gran, el separem, ja el tornarem a picar, i el que busquem és això, aquesta textura de carn picada, aquest granulat, diguéssim. I anem fent mica en mica, anem posant la pastanaga, el pebrot, tot a dintre del picador. Si teniu un picador més gran en fareu més aviat, si no jo vaig haver de fer unes quantes vegades i ja veieu, és anar picant i anar afegint a la cassola, que hi havia posat un bon raig d'oli i anirem cuinant, posem foc mig i que es vagi saltejant, que es cuini una mica tota la verdureta. Per donar-hi el toc d'umami queda molt bé agafar bolets secs, compreu bolets secs així tipus cep, boletos, és el mateix. Porta 3 o 4 tipus de bolets, els altres no sabem bé què són, però bueno, ja ho venen així el bolet sec. Inclús podeu trobar també pols de bolet, que seria el mateix. Anem vigilant el tomàquet que no se'ns cremi, afegim una mica de llevat nutricional, que també ens hi donarà encara més gust umami salat, i perquè agafi el toc fosc posem un raig de salsa tamari, que és salsa de soja sense gluten, i deixem que es vagi coent tot una mica.
Vale, ara anem a triturar la salsa. I és el que us he dit, com que va dintre la lasanya, ja ens interessa que tingui ja veieu que no la vaig triturar molt i molt. Vull que tingui aquest toc una mica amb grumolls i així. Si la volguéssim molt fina, el millor és posar-ho dintre un got de túrmix i trinxar-ho un bon rato amb el túrmix i ens quedaria una salsa de tomata molt fina i molt més per fer amb salsa, per fer amb arròs, amb pasta o així. Vale, la carn, quan ja la tinguem bastant feta, la pugem al foc a tope i per acabar d'agafar tots els sucres de la cassola hi tirem un raig de vi ranci, tapem, deixem uns segons amb la tapa posada, que agafi l'aroma del vapor del vi i destapem. Acabem de coure que se vagi tot l'alcohol i ja tenim la carn, la falsa carn picada. Anem a preparar la beixamel. Per fer la beixamel ho vaig fer amb mantega és com una mantega de fruits secs, aquestes d'ametlles, i vaig ficar beguda d'arròs amb nou i farina sense gluten. A baix ja us deixaré totes les mides. Comencem posant la mantega i la farina a la cassola, a la paella, a foc una mica alt i que es vagi durant. Busquem coure una mica la farina, que vagi quedant un toc daurat, ja veieu que va agafant un color cada cop més durat. A la que comenci a agafar aquest toc, doncs hi posem la llet que l'haurem escalfat, l'he posat una mica al microones perquè estigui més calenta i sigui més fàcil de dissoldre, i hem d'anar remenant tot el rato que no ens faci grumolls. Anem afegint la llet a poc i anar remenant. I ara és qüestió de que veieu, que agafi aquesta textura així. Aquí on vaig passar, aquí hauria d'haver parat i inclús poder posar-hi una mica més de llet, però bueno, i ratllem una mica de nou moscada i ja tindrem la beixamel a punt. Vale, ara ja només ens queda agafar el carbassó i amb un pelador anar fent làmines, que seran el substitut de la pasta. Ja com jo soc celíac i no puc menjar pasta, doncs hi posaré el carbassó. I ara és qüestió d'anar fent capes. Una capa de carbassó, després les verduretes picades, el que seria la carn, la falsa carn vegetal, i després salsa de tomata. I és anar fent pisos. Ara poses la salsa que es reparteixi entre tota la carn i tornar-hi, agafar altre cop carbassó, anar fent un altre pis i quan ja tinguem tot el carbassó posat, un altre pis amb carn picada, falsa carn picada, un altre cop la salsa de tomata i així ens anar fent. Jo, més o menys amb aquestes mides, em va quedar bastant bé. M'hagués agradat poder que em hagués sobrat una mica d'espai per la beixamel, però bueno, ja veieu que l'última capa de carn picada va quedar quasi plena. Acabem de ficar tota la salsa de tomata que ens queda i a l'últim vaig posar-hi carbassó i a sobre tota la beixamel. Ja veureu que la beixamel, veieu, aquí es veu molt, a la que es va quedar massa espessa, veieu que ha quedat molt gelatinosa. Això és perquè no tenia prou llet i hagués hagut d'afegir una mica més de llet. Estava molt bona, i tenia gust de beixamel amb la nou moscada i tot, però hauria preferit una beixamel una mica més líquida, que baixés cap a baix i que es repartís en tota la lasanya. Ara ja només falta posar-hi el formatge ratllat aquest vegà, que està fet a base de nacards, i a posar-ho al forn uns 15-20 minutets. Ben bé que, com que ja ho tenim tot cuit, només que el carbassó acabi d'agafar temperatura i es cogui una mica, com que són làmines, de seguida està fet, i tot l'altre ja ho tenim cuit, la salsa de tomata, la carn i tot ja està feta, així que ja només és ben bé que s'acabi d'integrar tot. Quan ha passat aquests 10 minuts, un quart, ja ho podem treure i anar per provar. Aquí es va desmuntar tot. A la que es refreda, agafa molt de cos, Un cop la refreda sí que la pots tallar, però aquí encara estava complicat. Aviam. S'ha de dir que d'olor fa molt bona olor, Vaig a provar-ho. Salut, gent! Merci, Metal Manner. Està bé, Avui, mira, és el que us he dit abans. Bueno, està bé, És una lasanya diferent i el que us deia, si mai teniu algun convidat vegà o sou vegans vosaltres, doncs mira, és un plat més que podeu tenir a la vostra disposició. I res, merci als que heu aguantat fins aquí
i res, seguim amb les receptes de Twitch, aniré fent els resums, us les iré pujant al YouTube i res, us animo tots a que passeu per al meu canal de Twitch i que saludeu al xat i anem parlant i res, merci per contar tota la recepta i que vagi molt bé. Adéu, adéu.